Hola xics, hola xiques. Anem a llegir, escriure i descomposar números de més de 7 xifres. Primer tindríem un número, en este cas té 9 xifres, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. I anem a veure el valor posicional de cada xifra. 5 unitats, 6 desenes, 3 centenes, 8 unitats de miler, 9 desenes de miler, 0 centenes de miler, 4 unitats de milió, 3 desenes de milió i 7 centenes de milió. També podem fer aquesta descomposició en unitats. 700 milions, més 30 milions, més 4 milions, més 90.000, més 8.000, més 300, més 60 i més 5. Per a llegir-ho, podem tapar fins els puntets. Aleshores tindríem 734 milions, 98.365. Val? Recordeu posar els puntets cada 3 xifres, començant per el final. I per últim, per escriure-lo, recordeu la regla del duc. Soles porten guió. En valencià, les desenes amb les unitats, 34, 56, 68, 22, val? I les unitats i les centenes, és a dir, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 i 900. Fin. Així que no poseu més guions que no toquen, val? Vinga, espero haver-vos ajudat. Una besadeta. Adeu.